Vam saludar primer el doctor Agustí Segarra, catedràtic emèrit de l'Economia de la Universitat. És una persona que avui dirigirà la presentació econòmica i la doctora Mercedes Segura, directora de la càtedra pel foment de l'impost empresarial. I aquí en directe deixeu-me donar la benvinguda a la càtedra de Valls, de comerç de Reus. Després, també sabeu que després de la presentació econòmica tindrem dos casos reals de dues empreses del territori. Una empresa i altra aquí, una de les està representada per les condicions i després una altra empresa que també ens dona molt de goig poder tenir. Primera perquè és el grup Andreu. El Andreu és una empresa formada per 5 empreses industrials, persones i estan gràcies per venir a estar aquí amb vosaltres i també podríem saludar per dir d'una manera el senyor Jordi Salvador de la Cambra de Comerç de Tortosa. Bé, com sabeu, és una sessió que en directe des de la Cambra de Valls i transmet en streaming i per les jo vull fer només una reflexió. Jo no em posaré ara a fer spoiler del que ens presentarà el doctor Segarra i però sí que quan veus l'informe de conjuntura econòmica, jo t'explico això. L'informe de conjuntura econòmica és una cosa que fan les cambres, juntament amb la URB, amb el suport de la Diputació. Fa bastants anys, com a renovar cada 3 mesos, aquest informe es presenta i és un paràmetre millor que tenim per d'alguna manera anar veient l'evolució de les comarques. I tots els indicadors són necessaris per comparar-nos amb la resta del país i amb les de la resta de l'Estat. És una eina, no conec, imprescindible per a la situació. És bo que sapigueu que això molt bé, perfecte. Se sent poc, perfecte. Mira que tinc bona veu. Cap problema. No, us comentava que l'informe de conjuntura el podreu trobar a la pàgina web de la Cambra i al apartat que diu informe de conjuntura i a l'anàlisi de tots els que estem publicant, els estem publicant. Per tant, és una de les dades a vegades ens queixem que són d'informació. I aquí tenim una certa informació. Voldria destacar, en aquest cas, hi ha una sèrie de bones notícies. El doctor Segarra, una d'elles és que sembla ser que la inflació està baixant. La inflació, anem a dir, la taxa d'inflació, la reducció no està baixant. A veure quines notícies venen d'Europa i com les coses van. Sabeu que el preu del diner i el preu de l'útil afecta les inversions. Això és un tema que preocupa bastant a les empreses. Però hi ha una altra cosa que a mi m'ha continuem tenint una taxa d'atur està baixant. Jo no sé què misteri que està a l'entorn de dir com és que estem contents quan nosaltres tenim una taxa d'atur del 10-12%, estem contents. I en canvi, altres països, com podria ser,
parlen d'aquests percentatges de diuen això és com una bestiesa. El pes al ministeri. Què estem fent? Això per una banda. Per una banda, llanço una reunió que hi haurà entre les grans empreses del territori aquí a la Cambra per parlar del tema de la problemàtica dels recursos humans. Hi ha una taxa d'atur gran de la nació i nosaltres, les empreses del nostre territori, continuen sense trobar una mala valoració. Aquesta és un problema de la taula. I a mi m'ha agradat, perdona Agustí, que vagi, ja m'ha dit xapat aquest tros, per dir d'una manera, perquè realment és una preocupació. I sempre us envio els estudiants que esteu fent els estudis de la universitat des de la Cambra. Estem realment preocupats tot el que és aquesta part interior del camp, perquè veiem un futur perillós en tema d'ocupació. Sense més, l'ordre hi és. Passo el micro a la Mercedes i després li passaré a la vostra. Molt bé, doncs moltes gràcies, president, i la meva part és molt breu, simplement com a directora de la carrera empresarial, explicar que aquesta és la presentació de l'informe del quart trimestre de 2023. És cert que en la mesura del possible també s'ha fet referència a les dades més actuals, que no puguin estar introduïdes dintre de l'informe. I per descomptat, agrair a les que ens donen suport bona i la nostra dirigir l'elaboració i presentació d'aquests informes i per descomptat les cambres de comerç, que tal com ha comentat el senyor Rovira, és un acte compartit entre les 4 cambres que anem alternant de forma periòdica. Agrair a les cambres, en especial en aquest cas la cambra que ens deixa el seu espai avui, la Cambra de Comerç de Valls, i la presència de la professora de tracte a la Comunitat també a la seva constitució de l'avaluació. Els companys que es troben a Tortosa i a Tarragona que ens estan acompanyant. Agraïm també a la senyora Míriam Quas, al senyor Xavier Andreu, que puguin acompanyar-nos. I per una banda, jo ja estaria, simplement ja passaria a la presentació per la Hola, bon dia. En primer lloc, voldria agrair la invitació per part de la Cambra per en aquest acte i a poder interactuar amb vostès sobre l'informe de conjuntura. Tant la persona de Josep Maria Rovira, i l'assistència també del senyor Maria Passora, la Cambra de Comerç, d'altres representants que estan en aquesta problemàtica i també a Andreu, a Quas, és un informe que farem d'alguna manera els acadèmics. Jo el que em recomanaria tant al públic general com a la premsa és que es miri l'informe, la presentació que la tenim a nivell seu abast, però sobretot es miri l'informe. És un prou exhaustiu, unes 35 pàgines i que té 2 parts, perquè considerem que és important. L'economia, diguem, té com 2 velocitats. En el curt termini i llarg termini, i en aquest informe hem intentat fer aquesta sessió. Hi ha una primera part que és el típic econòmica, és una visió a curt termini, ara, però suposo que és de fora. Un ritme que és a curt termini, que han passat els últims 3 mesos, i un altre que és a llarg termini, on anem quines són les reptes estructurals i aquí ens faríem una sèrie de reptes. Recollint també aquesta preocupació per part del president de la Cambra i d'altres empresaris
sobre aquest decalatge, no? entre demanda i oferta al mercat de treball, entre perfil formatiu i necessitats que tenen les empreses i fer un monogràfic sobre això. És un altre tema. Ràpidament presentaré l'informe de lectura i després també presentaré en el monogràfic. L'informe de lectura. L'informe de lectura, nosaltres, en aquesta nova versió de l'informe de lectura, ens aproximem a la realitat del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre des de dades. És una visió més de caràcter econòmic a nivell global, a nivell de l'estat espanyol, a nivell de Catalunya i després a nivell del territori. Aquest full estan les grans perspectives de l'economia internacional i de l'economia espanyola. El tipus de full com tu és una notícia bona i una notícia dolenta. La dolenta és que cada vegada l'horitzó internacional està més carregat d'incertesa. En l'informe anterior que va presentar a Tarragona només tenim un conflicte bèl·lic i ara d'alguna manera és una altra. Hi ha tot el risc de que es pugui extrapolar a una zona molt crítica per al comerç internacional. En els períodes més crítics probablement està sortint moltes de les tensions que ha generat un dels períodes més crítics de la humanitat. Que és el tema de la pandèmia. Després de la pandèmia, l'any 2002 sembla que tot està superat i que entrem en una altra dimensió, però la pandèmia, igual com altres malalties, d'alguna manera sempre torna o es reinterpreta d'alguna manera. Diguem, redistribució de les relacions internacionals, de poders, països desenvolupats, països de desenvolupament, etcètera, i que això incorpora una dimensió més cara de cara al 2024 i ja veurem de cara al 2025. Quines són les previsions? Per exemple, van sortir les últimes previsions del Fons Monetari Internacional han fet una previsió a la baixa per si mirem aquestes dades, l'aspecte positiu, la bona notícia és que malgrat l'entorn en què estem movent, l'economia espanyola, una mica, està obtenint bons resultats. I sobretot bons resultats si veiem el context europeu. Això vol dir que, per exemple, conflictes com l'Ucrània estan afectant de manera negativa a algunes economies i sobretot al motor europeu que saben. Alemanya és una economia que encara pràcticament en un ritme de creixement negatiu i està acordant tot el que són les problemes etcètera. Per tant, la mala notícia seria un entorn mundial cada vegada més incert, però la bona notícia seria que economies com la portuguesa o l'espanyola estan tenint ritmes de creixement bons. Què es preveu per l'any 2024? Per aquest any el que hi ha entrat? Es preveu un ralentiment de l'activitat econòmica. Això pràcticament tots els analistes internacionals estan dient que serà com un període crític del qual repuntarem l'any 2025. O sigui, hem d'assumir que el creixement espanyol continuarà mantenint però un ritme força més ràpid. L'any passat van tancar un 2,5%, aquest any es preveu el creixement a nivell de l'estat sigui de 1,7%, per afrontar l'impuls i ha fet d'alguna manera un mapa de com serà l'any 2024 i ara després el que serà prepara una mica, cada 4 mesos, cada 3 mesos, una mica les previsions. Si nosaltres fem una comparació de països avançats i països emergents, podem veure clarament com els països que estan més afectats per aquest escenari internacional són les economies desenvolupades, les economies de l'OCDE, i sobretot les europees, algunes europees, França, Itàlia i Alemanya estan mantenint un ritme força preocupant. Per tant, sobretot, estem en un període de conservació del creixement, no encara de recessió, i sobretot són els països avançats que estan sofrint més aquest evolució. Jo, aquí, crec que és el necessari que marco una mica la situació d'aquesta. Ja entrant una mica dins de la realitat econòmica catalana, aquest quadre, per exemple, és una perspectiva llargana. I aquí el que m'he apuntat ha sigut taxes de variació interanual trimestral en un període que es comença l'any 2002. Va sortir una crisi molt forta que ha hagut una recuperació molt suau del PIB estatal i l'estat espanyol que més va sofrir el tema de la pandèmia i que va sofrir un efecte rebot molt fort. Si va haver aquesta dimensió, aquest creixement al
al voltant de 40% seria mantindre, s'acaba de mantindre. Aquest any l'economia catalana ha tancat en 2,1-2,2 i ara probablement assistirem a una certa moderació del ritme d'inversió. També cal notar aquí que l'any 2023 el ritme d'inversió, sobretot en llibres, materials físics, ha sigut més moderat del que se prevé. En el context de finançament d'incerts internacionals. Però jo crec que ja que ser optimistes, no tenim motius per a creure que una economia com la catalana va caure una recessió, però sí evidentment que n'hi ha que ficar l'accent en un canvi dels motors del creixement. Tenim encara només a fomentar-li que una inversió productiva i també mantenir el ritme de recompenses. Aquest seria, la manera d'escenari internacional. I el que hem d'alguna manera clarificar quines són els motors a nivell sectorial. Podem veure que, per exemple, l'agricultura catalana continua registrant unes taxes de creixement molt moderades però no negatives. La indústria, que va créixer molt i en el 2021, ara també estem molt estancada, que van retomar. La indústria és el motor que d'alguna manera garanteix que la resta d'activitats tingui una capacitat de contractació molt més elevada. La construcció té un comportament força favorable i, sobretot, qui salva de l'economia catalana una vegada més és el sector serveis. El turisme s'ha funcionat molt bé, el que és la logística també, per tant, una vegada més, el balanç final se'l salva bàsicament, els serveis. I després apuntarem, que això és un creixement sostingut o té efectes de caràcter més cíclic. Les previsions que fa el Departament d'Economia i Finances de la Generalitat són les que m'han apuntat aquí. Per l'any 2024, igual que hem vist que l'economia espanyola preveu que hi ha un rendiment no és, força preocupant, o sigui que és una mica a tenir en compte. S'espera que hi hagi una remuntada de la inversió, de la inversió productiva. S'espera també que tots els de la inversió dels Next Generation tinguin un efecte de complementaritat, que hi hagi un redespoblament i una materialització d'algun dels projectes de Generation, i s'espera que hi hagi una moderació ja baixades important, no? Però és evident que el mercat laboral està funcionant molt bé, però per tant, tenim que fer un balanç relativament optimista i que des del punt de vista de la demanda, jo només diria que el consum intern està mantenint un comportament força favorable, les exportacions importants també, però sí que ha hagut un revertiment, una moderació en el ritme de creixement de les exportacions, com podem apreciar. La demanda de consum intern es manté força bé, tot i que la pressió dels tipus d'interès, la pressió dels lloguers, la pressió de la inflació, la perspectiva de com evoluciona la taxa segons l'aigua. No tenim que perdre la perspectiva de que l'any 2012-2013, la gràfica d'abans de funció del PIB a partir del 2012, la taxa d'atur i de la Ramona superava el 25%. Superava el 25%. I ara hem entrat en una senda que malgrat aquesta punta de la pandèmia ha sigut una punta favorable. Ara estem en la taxa d'atur, del 10%, estem una mica per baix del 10%, tot i que ara és amb la taula que cal analitzar i veure com jugar més del desenvolupament. Però sí que tenim que veure que les últimes trimestres hem tingut un increment de la població activa, hi ha més persones que han decidit participar en el mercat laboral i un increment de la població activa. La taxa d'atur pot ser molt inestable, però al mateix temps hi ha més oportunitats de col·locació i la productiva que ha de ser necessària. És poc increment de la població activa, això hem de repercutir una mica negativa dels quatre. Increment de la taxa d'activitat vol dir que incrementa el nombre de persones que estan en condicions en una edat de poder treballar que decideixen participar en el mercat de treball. És una bona notícia. Això ha sigut un dels motors
dels 40 anys, i n'hi ha col·lectius que estan fora del mercat de treball que tenen que mirar com estan les estratègies perquè s'incorporen al mercat de treball. Per tant, dirien dos aspectes. Incrementar la taxa d'activitat i controlar, moderar la taxa. I què passa? La ocupació generada des del punt de vista dels demandants i passa des del punt de vista. Sí, sí. No, funciona. No sé si diràs. Espera un segon, perquè si no, no ens sentirà. Ara tanca el seu, sisplau, si no se solaparà. I que estic molt d'acord amb nosaltres. Tot els països i una taxa estem baixant. Estem pujant un 10%, 7% és costós. Hauria de ser aquest els formes. I la pandèmia que passa perquè parlàvem d'empreses. D'alguna manera, les estadístiques específiques de l'evolució del mercat de treball no donen aquesta informació. Hi ha dos fonts informatives sobre el mercat de treball. Aquí a Tarragona o a nivell de l'estat de Catalunya. L'AEPA és la millor enquesta, tant igual arriba a les cada 3 mesos. L'AEPA el que pregunta és a tots els membres de la família la situació laboral i l'altra és la pobresa. El tema de l'absentisme entre les relacions laborals internes de l'empresa és molt fort, però té una dimensió també diferent. És evident que és preocupant que hi ha una taxa d'absentisme no justificada, suposa que empresarials, patronals, etc., tenen que articular mesures per a no tinc res sobre aquest tipus, però a considerar. Però diguem que des de la perspectiva de les estadístiques no s'aborda una realitat interna de l'empresa, sinó exclusivament de cada una. Però si no, un dia ho abordem aquí, no, quasi que passaria Que si no, no se sentirà. No crec tant que el cas sigui l'absentisme no justificat. Segons les dades de l'AEPA, si mirem el comportament del mercat de treball a la demarcació de Tarragona, les demarcacions que han de Tarragona de Terres de l'Ebre, veurem que tenen que ser optimistes. Des del punt de vista que la primera gràfica d'ocupació activa ens indica quin és el nombre de persones que tenen voluntat de treballar. Si mirem la dada d'identitat, la que està en negre, podem veure que fa un any la població activa de la província de Tarragona era de 394.000 a 400.000. Les persones que participen en el mercat de treball ha incrementat considerable perquè va ser de 794.000 hem incrementat en 32.000 persones activa,
hi ha més demandants d'aquesta ocupació, per tant, és una bona notícia, en la gràfica que ocupació activa, i ara, si mirem a l'altre costat, a l'altra banda, es treballaven al final de cada mes. I aquí vull també resultar que força favorable. Fa un any, el 2022, aquí a la província de Tarragona, els que tenien ocupació eren 354. 394.000 que volien treballar, 350.000 treballant, i conforme podem ara veiem, ha hagut un increment, diguem, al principi moderat de juliol, setembre, i aquí vam arribar a 380.000. Si mirem al llarg de l'any, van passar de 350.000 a 380.000. Unes 20.000 persones. Un increment de la població humana de 20.000 persones més és, diguem, un salt força raonable, i això explica que al mateix temps s'està moderant una mica la taxa d'atur, que és una notícia, s'està incrementant la població activa i també el número de la població activa. Per tant, són tres indicadors que estan, diguem, anant de forma compassada, de forma, diguem, favorable. Per resumir, a la província de Tarragona, cada vegada són més persones que volen participar en el debat, que volen treballar, i cada vegada són més persones. I d'això, també diria que faria una pregunta. Aquí no estan les dades de l'últim trimestre. La setmana passada, el divendres, el de comunicació se va fer ressò de les dades que va publicar l'AIMA sobre el quart trimestre, el trimestre que va des d'octubre a desembre. Aquest trimestre, que no està... Que m'estaré de paper, però no tinc la presentació, aquest trimestre s'hauria de paper, se determina com que és un trimestre en el que els analistes de la província de Tarragona, de locals, no s'han trobat en una gran sorpresa. La gran sorpresa és que d'aquests 380.000 ocupats que tenien al finalitzar el mes de setembre, ara, al finalitzar el mes de desembre, o sigui, desembre, aquest trimestre, ha hagut una reducció substancial. Hem passat de 380 a 385 a 354. És a dir, el nombre d'ocupats a final de desembre en Tarragona va ser en 29. Com a analistes només tenim una forma d'explicar-ho, i és la gran dependència que tenim respecte al sector turístic. El sector turístic és un dels motors de l'economia de Tarragona, això ho anem a ficar en dubte, és un sector que té una gran extensió. Jo crec que d'alguna manera s'ha combinat, per una banda, l'extensió del sector turístic a final de l'any, fa una molt contractació i una nova modalitat que ha ficat la reforma laboral, que són els contractes fixos discontinus que permet durant períodes de treball continuar sent actiu però ja no estan en una activitat ocupada. Per aquí tot això, que tenim una economia digital, que funciona relativament bé, però que també aquestes TPPs, el del turisme, té dos. Simplement me quedaria amb això. És a dir, les dades són positives, però també tenim, diguem, una sèrie de físiques estructurals que tenim d'acord. Això és el que fem una mica en l'última part, i per acabar ja en l'última part d'aquest tema. L'última part hem fet un monogràfic. Un monogràfic de les que ens fem una pregunta. La pregunta és, per què en Tarragona, que són 10 comarques, perquè quan mirem el que produïm, tenim 3 que estan al capdamunt de tot, i perquè quan mirem la renda, són les capacitats, 4 d'aquestes comarques estan en la cua de la La pregunta que no som aquesta, simplement, per què som una província que produïm molt de valor afegit a les comarques, totes, i en canvi, en canvi, tenim també comarques al mateix temps, aquí una demarcació, que prenem poc. Això hem preparat algunes taules, però ens hem centrat simplement en una, i això és. Què hem ficat els indicadors? El PIB per habitant i la renda familiar disponible per habitant. El PIB per habitant és allò que genera, allò que produeixen les empreses, els autònoms, etc. La renda familiar disponible és allò que passa.
Són dues dimensions molt diferents, no tenim per què coincidir, evidentment, però sí que és important fer la reflexió del decalatge que pugui haver en una. Els números absoluts no s'interesen tant com els números relatius respecte a la mitjana catalana. Aquí, com podem veure, entre les comarques que tenen més PIB per càpita, trobem la que més genera és la Ribera d'Ebre. Jo crec que no cal que s'expliqui perquè la Ribera d'Ebre és la comarca que genera més PIB per càpita de tota Catalunya. Dos centrals productors d'energia que generen molt de valor. És una comarca de base molt agrària i les capacitats que ha tingut per a diversificar la seva estructura productiva ha sigut molt gran. Jo li sé dir. Però després també trobem les més elevades, les que generen més, trobem és una comarca que genera molt de valor. Llavors estem que està bé, com destaquem al capdamunt de les més elevades. Això creiem que la part té una diversificació productiva que és molt important. En altres coses, model urbanístic, com a base de crear una base productiva centrada en aquestes són les que més produeixen, les que més volen afegir. No té per què quedar-se tot com a però mirar-los. Ara mirem les que més malament. Què seran les comarques? És fàcil d'intuir. Les comarques que tenen una base agrària oberta, una població envellida, que tenen també algo d'economia submergida, de producció, etcètera, i que van tenir una oportunitat d'industrialitzar-se, que pràcticament aquí no han entrat. I ara s'estan quedant com un reducte natural que està molt bé. Està molt bé que anem a la Terra Alta, perquè té un atractiu turístic, l'Hort de Sant Joan, molt bé, però ara no el seu dret aquí, perquè una dimensió. I aquí trobem, entre l'estem, ne trobem 4. Trobem Ebre Quintana, el Montsià, trobem la Terra Alta, trobem el Baix Ebre i després trobem el Priorat. Aquestes 4 comarques estan a la cua de la renda a l'Ebre. Per cap de l'estudi. L'estudi l'han fet simplement com una foto. Què és, diguem d'alguna manera, el que com un punt de vista acadèmic, diguem de molt tant? Doncs que la província de Tarragona necessita un pla específic de revitalització industrial. Està bé la indústria química com a un dels motors principals de l'economia, està bé el turisme, però aquest model és un model completament general. Des del nostre punt de vista, la província de Tarragona necessita, diguem, un recanvi, diguem, del model productiu amb una diversificació i una aposta forta per dues línies, diguem, de models. Per una part, la pasta digital, des de les empreses de Tarragona, tenen que apostar més per la digitalització completa i per la millora dels seus models productius, i per l'altra, per la sostenibilitat. Aquests són els motors que tenen una taula la Unió Europea i la Província de Tarragona, des del nostre punt de vista, està en condicions de poder existir a nivell de l'estat, a nivell d'una millor aposta digital i de sostenibilitat mediambiental per a diversificar la seva base productiva, no de la indústria, comarques molt més són molt més pobres i d'això no hem entrat en el tema, diguem, dels catalans. En el tema català, tot és una comarca que s'estén sempre per damunt de la producció i de la renda a Catalunya, que és el Barcelona. En canvi, la resta de comarques, sobretot en Lleida i en Tarragona, estem molt per sota en renda de l'habitatge. Quan parlem que el sud de Catalunya requereix una aposta per una diversificació productiva, estem dient que el conjunt de Catalunya té que repensar el model econòmic del país, té que ser un model menys centralitzat en Barcelona i que aprofiti més tots els recursos del país. Per tant, considerem que la bandera que d'alguna manera que exerceix aquesta, el sud de Catalunya, és un espai amb ús atractiu vital, orgànic, una comanda en les comarques que té totes les condicions necessàries per a crear, per a atraure empreses cada vegada més tecnològiques, més digital,
una mostra fent que ja no el tema, diguem, de reflexions internes. Abordaré un altre tema que moltes gràcies. Sí, si voleu, un torn de preguntes abans de donar pas a les dues empreses que ens faran els seus kits. Estaré el Teams a la sala. Vale. Ok. Ara se'm filtra algú i no veig qui. Ah, aquí. Podríem donar pas també, si des de Tortosa, Paco Miquel, des de Reus, el Jaume Lloses, des de Tarragona, algú vol intervenir per saludar-nos avui. Fem-hi després, sí. Fem després, sí. Perfecte. Ja t'he compartit. No. Bon dia a tots. El primer, agrair al que hem ajudat aquesta ponència. Agrair també al doctor Agustí la presentació. Jo crec que sempre és important entendre com és la macroeconomia, perquè ens explicaria que una de les empreses i ens ajuda a definir els nostres plans estratègics que hem de treballar. Nosaltres som de com supernecessari. Molt bé. Abans de començar, sí que us explicaré qui és eCity, perquè és important donar una background i introducció. El primer, eCity és una empresa líder en el sector de la salut i de la higiene. Us explicaré. Aquesta és la nostra macrovisió. Aquí veieu bastants productes els que estem produint a nivell mundial. Tenim fàbriques a tot arreu del món, d'acord? Però crec que és important que entenguem el nom d'eCity, de què es composa. Per nosaltres és molt evident, però crec que sempre és important explicar-ho perquè dona una imatge clara del nostre nom al que ens dediquem. Som una empresa que ens dediquem a donar solucions essencials a les necessitats de les persones. Tenim tres línies de negoci ben diferenciades. Per una banda tenim la part mèdica, Health and Medical, em disculpareu una paraula anglesa, però de treballar amb una multinacional, on en aquesta divisió el que donem és solucions a les necessitats de cures de les persones. Per una altra banda tenim la part de consumer goods, és més enfocat a la gran distribució, que és la higiene personal i les necessitats que tenim de la llar, que és realment el que ens dediquem o el que produïm a la fàbrica que tenim. I per una altra banda també que produïm d'aquí és l'oci de professional hygiene, que és el sector més de serveis i el canal d'oci. Molt bé.
ESIPI, on estem aquí al territori ibèric? Tenim 3 blocs en els quals tenim 3 fàbriques productives, una aquí a Puigpalat, l'altra a Allo, al costat d'Estella, més o menys a Navarra, i una altra a les Illes Canàries. I després tenim 3 altres blocs importants també, que són els parcials. Una a Barcelona tenim un hub que dona resposta a totes les necessitats logístiques a nivell Europa. A Lisboa, a les oficines on és el nostre hub, podríem dir, d'administració, necessitats de procurement i serveis d'administració, i a Madrid també les oficines. I l'important, no? Quan comencem la nostra companyia a tindre una empremta important a l'Alcano aquí a Puigpalat? Primer explicar-vos una miqueta que l'any 1929 la nostra empresa es va fundar a SCA, que era una empresa de suecs i que estava dedicada a la part forestal. La nostra empresa va creixent mitjançant adquisicions i vam voler expandir aquest negoci forestal a un negoci més al que estem enfocats. Van anar fent diferents adquisicions al llarg del món i sí que l'any 1999 van adquirir Marco, que era una empresa que havia començat aquí, van arribar amb una màquina petiteta i aquí a Valls amb un converter, l'any 1975. En el 99 SCA decideix comprar Marco i és quan SCA s'instal·la aquí a l'Alcamp. El 2004 es fa una gran inversió de més de 200 milions d'euros, en el qual s'inverteix de forma estratègica per créixer aquí en el territori. I es fa tota una nova fàbrica. Una fàbrica que ve ser estratègica, jo diria, per la companyia. És una fàbrica que són bastant peculiars perquè no només produeix tissú, normalment estem segregats, en aquest cas aquesta fàbrica és molt estratègica perquè no només produeix tissú, sinó també fa productes que dèiem abans, que li diem personal care, que cuida de les coses. A l'any 2006 i 2012 la companyia continua creixent a Espanya, les fàbriques que hem dit tant a Canàries com a Navarra. I el 2014, us deia, fa que aquí tornem invertim en línies de bombers, fa que sigui excepcional dins de la companyia, les divisions diferents. I en 2017 sortim a borsa i ja no ens diem SCA, sinó també amb el nostre nom cap a SCI, que a través de la companyia decideix segregar la part forestal de la part més dedicada a les necessitats de les persones. Una mica la nostra història aquí al Canadà. Parlàvem dels indicadors econòmics, no? I al final les empreses estem, evidentment, donar resposta a les necessitats dels nostres accionistes. Som empreses que cotitzem en borsa i ens podem imaginar per donar resposta als nostres inversors. Per una banda, si haguéssim de fer una lectura de com hem anat aquest any 2023, podem dir que ha estat un bon any, que hem tancat amb resultats de creixement. Hem donat resultats en increments de vendes també i hem pogut assolir els plans estratègics d'inversió. En línia amb el que deia Agustí, els pilars principals no només parteixen empreses, sinó també parteixen territori. Jo crec que després d'un any amb els reptes que venim, del 2022, jo crec que no només el 2022, quan parlem de reptes, després ho veurem més endavant, amb el que deia, venim d'un any on vam començar un 2020 molt incert, molt complex, i haig de dir que el nostre sector altament complex, perquè el paper higiènic, que és el que ens dediquem, va ser com a trending topic, sortíem a tot arreu. Haig de dir que vam tindre una caravana de més de 5 quilòmetres per entrar a la fàbrica. Vam col·lapsar tot el voltant i vam poder donar resposta automàtica. Això va fer que aquesta incertesa fiqués de manifest l'important que és invertir en les empreses en digitalització, en fer una indústria àgil, perquè evidentment t'has de reinventar.
crec que aquí és el gran canvi del que veníem veient en el passat i el que veiem ara, i que gràcies a les inversions i l'aposta que té la companyia cap a una digitalització i cap a buscar uns negocis cada vegada més dins, fan que puguis donar resposta a això. Perquè no només hem començat amb les dificultats de la pandèmia, les guerres, i qualsevol fet com aquest fa que les teves necessitats canvien completament, perquè tens un problema logístic de les matèries primes, t'has de reinventar i tot això no ho pots fer si no tota la cadena de subministre està ben connectada i tens sistemes que facin que tota aquesta cadena de subministre sigui bona. I jo crec que és un gran què d'haver donat resposta a indicadors que ens i ha estat, i hem vist totes les dificultats que ha tingut de subministrament energètic, ens ha fet... Jo crec que en el moment de factures de consum energètic, evidentment tot això ho has de poder traslladar d'alguna manera com pot fer uns negocis. Jo crec que ens ha posat en dificultats importants durant el 2022 que hem pogut sortir amb creixements de I lligat amb això, que deia, i per mi és molt important parlar dels equips i de les persones. Parlant dels índexs de creixement de la població activa. Les que tenim a les empreses amb aquesta població activa cada vegada es canvien. Perquè parlem que és molt important que ens modernitzem, que diversifiquem, que canviem les nostres polítiques de producció i aquestes han d'anar acompanyades amb un talent i amb un coneixement que t'ajudi a canviar totes les teves necessitats del capital. Cada vegada si digitalitzem més, si digitalitzem més, si industrialitzem més, fa que les persones hagin de tindre i adquirir uns coneixements. I això per nosaltres, el capital humà, les persones, el nostre entorn és molt important, perquè entenem que també com a empresa ajuda a créixer aquest pilar tan important de la nostra economia. Per una banda, jo crec que, i aquí em sento molt orgullosa de formar part de l'ESIT, crec que com a companyia a nivell mundial, perquè no només és quelcom que estem fent aquí tots, a nivell mundial, la companyia Samefa té una política de treball enfocada a les persones, que és batejant el nom de SCP. És quelcom que cada vegada és important pels temes que estàvem parlant abans de les taxes d'absentisme, de la flexibilitat, de l'agilitat i de donar resposta a un mercat que francament ens fa difícil després d'una pandèmia explicar què pot passar l'any que ve i quines variables faran que ens torni a l'any. També col·laborem molt amb les universitats i les escoles. Fa ja qüestió de 10 anys que vam veure que això era un pla estratègic que havien de dur a terme i vam començar a aproximar-nos molt a les escoles. Per una banda, vam tindre una aposta ferma pel talent, explicant qui era SCP o en el seu moment SPA, per donar-nos a conèixer i que la gent estigui interessada a vindre a treballar a SCP, però també treballar la formació professional. És quelcom que veiem que encara hi ha molt a fer des del nostre país per promoure la formació professional, que és molt important per tindre un país desenvolupat. Tenim convenis de col·laboració tant amb el Jaume Huguet aquí abans, amb el Comte de Rius i amb el Pere Martí de Tarragona. Tenim pràctiques recurrents de forma anual, han passat més de 40 treballadors per la fàbrica, dels quals molts d'ells es queden a treballar de forma permanent, i igualment amb les universitats. Treballem amb la URB, amb l'ETSE, els índexs d'alumnes que venen a les escoles i l'índex d'alumnes que es queden a l'empresa. Jo crec que és molt sana aquesta relació bidireccional perquè
al final anem evolucionant, no? La indústria i aquesta evolució s'ha de veure dins de les escoles perquè pugui ajudar a que l'evolució sigui sana i puguin anar creixent. Us volia explicar d'ESI, no sé si teniu alguna dubte, pregunta. Pues si no hi ha cap pregunta, prenc la paraula. Així de competència. Sí. Bon dia a tothom. Agraït en aquest cas al president de la Cambra i a la Cambra per aquesta invitació, i a la vegada per posar una taula una persona com és la Míriam, que és una empresa multinacional, una empresa que no té res a veure amb el que fa referència, en el meu cas, la meva empresa, una empresa que vaig fundar jo particularment l'any 2004, un moment important per la comarca, precisament, per una de les inversions que va ser tan popular aquí a la província, a la comarca del Camp, com va ser Èxit o ESP en aquell moment, i que, evidentment, jo vaig tenir l'oportunitat, diríem, de poder créixer des del minut zero, agafar molt inèrcia, en aquest cas, en aquell moment, que era ESP o que era SPA, i que, afortunadament, vaig tenir l'oportunitat de col·laborar en aquest projecte. I d'això, com hem dit, aquest any fa 20 anys de la nostra fundació, es va fundar l'empresa l'any 2004, com a gerent segueixo sent gerent de l'empresa, i ara mateix un dels grans canvis que ha patit, en aquest cas, l'empresa Andreu Manteniment és que ja ens anomenem Grup Andreu, perquè aquesta empresa la formen 4 empreses actualment, una que té seu a Terrassa, que es dedica al muntatge de cablejat i caixes seriades. La fundadora, com és evident, és aquí Valls, que és el manteniment, i d'altres com Amok, que és una de les empreses que es dedica actualment a tot el que fa referència al muntatge mecànic, i amb la part d'Andreu Solar, que es va crear, com hem vist, en un moment determinat, un moment molt clau, que va ser pel canvi de paradigma energètic que va tindre tot el que ha sigut el nostre país i tot a nivell mundial. Dit això, una miqueta, per el que fa referència al que representem com a grup, Andreu Manteniment es va fundar l'any 2004, començant des de zero, i actualment aquesta empresa, o aquest grup, el formen 124 persones, de les quals, una miqueta, perquè ens fem una miqueta la idea, nosaltres ens dediquem al que és el sector servei industrial, treballem principalment per les empreses, per les indústries, i ens dediquem tant al manteniment elèctric i mecànic, com el que fa referència a instal·lacions de baixa i mitja tensió, programació. Tenim enginyeria pròpia, enginyeria de disseny a nivell productiu, i tot el que fa referència a la part mecànica a nivell de mecanitzat, serralleria i el que seria un muntatge mecànic. El que fa referència on tenim ara mateix la nostra petjada a nivell empresarial, es pot dir que actualment la tenim exclusivament a la província de Tarragona, el que fa referència per facturació del 80%, i com hem dit, amb un percentatge més petit, el tenim a Terrassa, amb una activitat bàsicament que se centra molt en la nostra feina, o sigui, en els nostres coneixements, però no té res a veure amb el que fem aquí a la província de Tarragona. Anteriorment, la nostra activitat, per qüestions de vegades de heurística, en aquest sentit, vam treballar durant molts anys, des del 2008, a conseqüència de la gran crisi econòmica que va haver-hi a tot el país. Vam decidir apostar per moure'ns i per sortir fora de la comarca i de la província, i vam iniciar un projecte en col·laboració en aquell moment amb una altra empresa a nivell local, a nivell nacional, treballant per al sector automobilístic i aeronàutic. Aquesta va ser, diríem, el nostre despertador per posar-nos les piles. Una empresa local, una empresa que havia sortit de la comarca de l'Alt Camp, com aquell que diu, i que s'atreveix per necessitat, diria, imperiosa, per mantenir una estabilitat amb el seu personal tècnic, apostar per un projecte, en aquest cas, a un país que segur que tot és difícil, que és Alemanya,
i que van començar a treballar en projectes relacionats amb l'automatització i amb els projectes d'industrialització, en aquest cas del sector automobilístic. Això parla que mola de primer no, de treballar en aquests sectors, van conèixer la mateixa enginyeria que estava en el sector automobilístic, també estava en el sector aeronàutic i per la coincidència van treballar en dos projectes importants, un a Toulouse, el projecte de l'Airbus, una peça de l'avió que es deia el Pilot, i un altre a Nantes amb el que es va construir o que es construïa en aquell moment un prototip de la nova versió de l'Airbus 350, que era una nova posta d'Airbus per fer un avió més petit per substituir el 380, un avió que consumia molt de gasolina i que de querosè i que no era sostenible, i doncs afortunadament tant un com l'altre va ser dos projectes en els que va ser exitós en aquest cas per nosaltres i que afortunadament ens va sortir molt bé i ens va ajudar molt a créixer i a veure les coses des d'una altra perspectiva. Això arriba un moment en el que arriba la pandèmia, el 2020, no? Ens trobem en una situació que bàsicament Andreu Manteniment un 60% de la seva activitat es realitzava a l'estranger. Ens trobem en una situació ingovernable, diem la paraula, en la que teníem persones treballant en altres països i que, a més, ens trobàvem la dificultat que qualsevol moviment era molt costós a nivell d'enviar les persones a treballar fora del nostre país. Això va fer que, les circumstàncies van fer un canvi imperiós a la nostra activitat i vam decidir per apostar altre cop per les empreses de proximitat i pels clients de proximitat. Això el que ens va generar principalment va ser la necessitat de créixer a base d'algunes empreses. Això va ser la clau del nostre èxit quan a dia d'avui, com hem dit, trobem a dintre del grup 4 empreses diferents, diferents, i a la vegada algunes d'elles s'han incorporat a la mateixa matriu, en aquest cas a matriu manteniment, com ha estat en el cas de l'Escoda, instal·lacions d'Escoda, o en el cas de Tecnolec, o en el cas de DAXA Tecnològics, que s'han adaptat o s'han incorporat més a comprar l'activitat i en aquest cas ens ha provocat l'augment de personal amb el que fa referència a l'empresa de manteniment. Coses en les quals hem parlat, a vegada he presentat una miqueta el nostre projecte, coses que hem parlat i que es generen a tothom. Tenim un problema principal amb el que fa referència que coincideix a totes les empreses, que és el tema de personal. De fet, el nostre creixement hauria estat molt més difícil si no hagués sigut a través d'haver-nos comprat algunes empreses perquè la condició que fa referència a personal és un tema que ens parlàvem amb la Míriam, que és molt complex. De fet, nosaltres, una de les circumstàncies que més ha impactat en la nostra feina, el nostre equip professional, ha estat el fet que a dia d'avui la nostra activitat, sempre que es pot, la realitzem amb una jornada intensiva de 7 a 3 del migdia de la tarda. Això el que ha provocat és que molta gent que s'incorpora nova, gent jove, això ho tinc molt en compte, de vegades més important l'horari, en alguns casos, que la diferència entre 2 o 3.000 euros bruts anuals que representa treballar en una empresa tots o treballar en una empresa jornada partida. Va estar una aposta en la qual va una mica contracorrent amb la nostra activitat, això va generar que tinguéssim que crear un servei molt més ampli i molt més musculat amb el que fa referència a el que són les guàrdies i els motents, perquè som una empresa de servei. Per tant, a les 3 de la tarda té que haver-hi algú que respongui a les trucades i que respongui a les necessitats d'urgència. I el que fa referència a altres qüestions com és la de personal, en aquest cas ens ha millorat, perquè a dia d'avui, com deia abans també la Míriam, estem molt en contacte, no molt en contacte, sinó molt treballant a cosa, en aquest cas amb els instituts i amb les universitats per les noves incorporacions de personal productiu i de personal tècnic
i l'oficina. En aquest cas, enguany, la dada important per nosaltres és que el Jaume Huguet ens ha brindat el premi d'empresa, en aquest cas, per l'impacte que ha tingut al llarg dels anys també aquesta estratègia en aquests centres. De fet, ens sentim molt orgullosos perquè part de la nostra actiu en formen part gent jove. I això també dona un aire, jo diria, molt fresc i molt, diria, dinàmic, per agafar el rest de les persones que és normal, en el meu cas jo tinc 52 anys i també la meva generació que es va posar en marxa al seu moment, estem a la franja entre 45 a 52 anys, això també ens ajuda molt a estar al dia amb moltes coses també, això crec que és molt positiu. Jo crec, amb el que fa referència a també aspectes que són importants per mi i per l'acte que es fa avui, tinc la gran sort que conec moltes empreses, que estic en contacte amb moltes empreses i que fa que tinguis una miqueta el pols de què passa a la nostra comarca. Abans deia vostè que el Camp és una comarca rica amb oportunitats, i és veritat. Tenim una comarca que, a més, se sumen dues comarques veïnes, la Conca, el Baix Camp i el Tarragonès, que generen molta oportunitat. O sigui, tenim molta sort de viure en una comarca en la que hi ha empreses de molt prestigi, empreses que tenen molta musculatura i que ens ajuda molt a que empreses com la meva estiguin a la línia de les seves necessitats. De fet, nosaltres hem crescut gràcies, com hem dit abans, com he començat la meva explicació, la meva presentació, creixent en un moment en el que justament ja havíem acabat de néixer, com que havíem començat a caminar, I això, al llarg dels anys, s'ha donat moltes d'aquestes oportunitats que ha fet que avui estiguem a la línia d'aquestes 120 persones i que tinguem aquest grup d'empreses que fa que sortosament ens puguem guanyar la vida en una comarca i en una província en la qual, com hem dit, es generen moltes opcions, moltes oportunitats i que, afortunadament, el que fa referència a les sensacions és que estan passant coses i que són coses agradables. Vull dir, s'escolten inversions importants aquí a la comarca, s'escolten empreses que les coses les van bé i que les que tenim, que són molt variades, de cosmètica, d'indústria paperera, l'indústria paperera, en el cas de GTO, o imaginem Gubacamps, ocupen un sector o d'altres que, com per exemple Matías Gomà, que és una paperera que havia passat, o Cartonatge Estella, que ara és International Paper, havien passat per moments difícils, però gràcies probablement a aquest canvi també important que hi ha hagut amb el que és la compra online, ha fet que aquestes empreses tornin a reprendre d'una manera molt important la seva activitat, tornin a invertir, tornin a apostar pel territori i sobretot que, com hem dit, som una comarca en aquest sentit amb molta sort. Gràcies a tots. La presentació finalitza aquí i espero que si algú té alguna pregunta us la pugui respondre. Gràcies. Sí, jo aprofitant tot el dia, va aprofitant tantes ganes d'explicar altres coses, i ja m'ha preguntat sobre Guillem, tu primera, Jordi, la previsió de creixement, la previsió dintre el futur de les nostres empreses, a les nostres comarques del camp. Hi ha algun missatge que podem donar a l'audiència que vingui els nostres dies? Jo crec que puc donar una resposta, jo crec que és molt positiva, d'acord? La companyia continua invertint aquí a l'Alcamp, continua invertint a Puigpelat i espero en breu poder-vos convidar en algun event en què inaugurarem noves línies de producció,
sectors que no estàvem produint fins ara i que ens permetran créixer i diversificar-nos, no? I jo crec que és una paraula clau per la comarca i, evidentment, fer-nos més atractius encara amb noves necessitats. Sí. Venen moments difícils, ens hem d'adaptar perquè el repte, la incertesa és enorme. Estàvem abans, ho deia el senyor Agustí, no? Que estem davant d'un mercat que és completament incert, molt demandant, molt exigent, molt canviant, que fa que sí, hem de ser molt àgils, però al mateix temps la companyia continua invertint, continua creixent i jo crec que això és molt... Ja us diré explicat. Jo quasi us diré que està assegurat que creixerà, perquè el sector és evident que és necessari i amb una gastroenteritis que va sumant i les coses d'aquestes tot fa sumant. Pel nostre cas, jo diria que una dada molt important per nosaltres és que Andreu Manteniment, o el grup Andreu, aquest any ha crescut un 15%, dades que són significatives i que el nostre objectiu, tot i que coincideixen amb altres objectius, probablement com el grup de que té a veure el 2030, com poden ser en alguns casos les ODS, no? Però en el nostre cas el 2030 és un punt, jo diria, molt important, bàsicament per el que diem dels canvis generacionals, no? I pel que fa referència al creixement. Per nosaltres el 2030 el nostre objectiu és que l'ordre de facturació del grup Andreu estigui al voltant d'uns 20 milions d'euros i el que fa referència a personal estigui al voltant d'unes 200 persones. Això algú pot pensar, i per què? No? Doncs bàsicament per el que fa referència al paradigma que hi ha a nivell que fa referència a les necessitats que té els canvis que necessiten les empreses. No? Una empresa del nostre sector que estigui al voltant d'entre 2 i 5 milions d'euros de facturació és complicat quan decideix fer un canvi generacional, quan decideix fer alguna dimensió en la qual en aquest cas sol ser difícil de mantenir la salut adequada, no? Perquè això funcioni. No? Nosaltres ens hem donat compte que pel grup és important el creixement principalment per les oportunitats que es generen a l'interior de casa nostra. El talent que tenim a casa, si no hi ha una oportunitat, si no hi ha un projecte, és molt difícil que la gent aposti pel nostre producte o aposti per la nostra empresa. I l'única manera que té sentit això és que l'empresa creixi. I això és una miqueta el motiu que nosaltres puguem arribar en aquest 2030 amb una facturació al voltant dels 20 milions d'euros perquè principalment això provoqui aquestes oportunitats a nivell intern de promoció, de creixement i que vagi creant aquest flux de canvis i aquest flux d'oportunitats a dins de casa.